y vas a participar en el proyecto que porque me van a avisar Chiro y José Ignacio a través de Cicom. Pero bueno, va a venir de cambiar la cantina de un instituto y me parece una idea fantástica, porque justamente el curso pasado, frente a algún trabajo en otros institutos, yo sí escandalizada de lo que ni había allí. Claro, yo también he anat a l'institut, però ja fa molts anys, pues, més enllà dels típics bocates, algo de bolleria, però clar, ara és que eren llepolies de tot tipus, snacks salats de tot tipus, i clar, me va parecer un projecte impressionant i molt necessari.